Hola, benvinguts a un nou tutorial d'Estio. Si un client demana modificar una factura, a Estio el que cal fer és una factura rectificativa. El primer pas és generar un albarà rectificatiu i el procés és molt senzill. Anem a factures de venda i busquem la factura que volem rectificar. A la part superior dreta trobarem el botó Rectificar. En clicar-lo, Estio ens demana a quin projecte volem assignar l'albarà. Un cop seleccionat, es genera automàticament un nou albarà rectificatiu amb la sèrie corresponent i totes les línies de la factura en quantitats d'imports negatius. Quan guardem aquest albarà, ja podem crear la factura rectificativa. Només cal clicar Nova factura i Estio ens prepara tota la configuració necessària. Veurem clarament que es tracta d'una factura rectificativa amb les mateixes línies negatives i amb referència a la factura original. Un cop creada, la tindrem a punt i registrada correctament dins del sistema. Moltes gràcies i fins aviat!